sense apuros. I, bueno, com us enteníeu? Perquè ell parlava anglès? Sí, però també parlava en castellà, Parlava en castellà també? Sí, també parlava en castellà. Va ser molt curiós perquè jo, com que per aquella pel·lícula vam haver de fer un equip de gent molt gran, em faltava un ajudant més i hi havia un home que jo no havia conegut, era ajudant, jo no el coneixia, era més gran que jo aquell xicot, y yo no lo conocía, y me dijo, bueno, está este libre, ¿qué tal trabaja? Hombre, pues no sé, bien. Bueno, pues que ya lo veremos, bueno, doncs el vaig fer portar. I bé, està ell amb un viola, i es veu que aquest xicot es va posar a la sala del costat, que estava a la porta oberta, a mirar a veure. Y el Noel se'l mira y em diu, ¿quién es este hombre? Digo, es un ayudante. Digo, échalo. Digo, ¿cómo? Échalo. Es pensar, yo habrá dado una ganyota, no sé, es clar. Digo, ¿ha hecho algo? Dice, no, pero lo hará. ¿Cómo? ¿Cómo que se te va a hacer daño? Échalo ahora. ¿Cómo se lo digo? Dice, tú misma. Jo crec que és la conversa més llarga que hem tingut, Noel i jo. I jo no li vaig fer cas, perquè vaig pensar, com li dius a una persona que no coneixes, que te l'acaben d'enviar? Oye, que me ha dicho el director que te vayas. ¿Qué te he hecho? Clar. Total, que no vaig fer cap cas. I havien passat potser un parell de setmanes i un dia agafo un rotllo que ja tenia amb el so de referència, tenia sincrònic, poso la moviola i hi havia una de sincronia potser de 20 metres, que es diu aviat, O sigui, m'havia tallat, no, m'ho havia fet ell. Suposo que per desautoritzar-me, perquè ell era home i era més gran que jo, i en aquella època... O sigui, no era un simple error, era... No, perquè ell, en principi, ell no tenia per què tocar-me allò. Ja. Perquè ell havia de fer el que jo li digués, i jo mai li vaig dir controla'm això, perquè això ho controlava jo. Ja. Senzillament, que va decidir treure una part de so, i esclar, esclar, jo li poso la moviola al Wells, i quan arriba la de sincronia, para, em mira i em va dir, te lo dije. Vaig dir, hòstia, que fort, I tenia una visió claríssima, per exemple. I llavors el vas fer fora? Home, en aquell moment el vaig tenir claríssim. Però ell, quan va veure aquella de sincronia, sabia que no era una cosa meva. Em va dir això, te lo dije.